barbàrie, destrucció, desolació, incredulitat. Què passa? No pot ser, Què passa? no pot ser. Gato con uñas. Quilòmetre zero. Un programa de 60 minuts que em fan un ben gran. Quilòmetre zero. Dimarts a les 9 de la nit. Un programa de por? No. Un programa de vi? 6. Un platet d'olives xafaes en el colze. Quilòmetre zero. Encara estàs a temps d'apagar la ràdio. Quilòmetre zero. Esta setmana ha estat molt trista per a Benimassot. Hem superat el coronavirus sense cap incident. En un poble de muntanya on viuen en hivern al voltant de 65 persones, la pandèmia apenas ha trastocat la vida del poble. Ningú en els 6 municipis de la Vall de Seta s'ha contagiat. Les pluges d'abril han deixat un paisatge d'ensomni. La vida brolla en cada racó, literalment. Les parets de pedra i terra de moltes cases centenàries han vist aparèixer tot tipus de plantes. No sé si existeix el cel, però si n'hi ha un lloc meravellós després de la mort, deu de ser molt semblant al meu poble. Les mans dures, aspres, sàvies i constants dels llauradors durant centenars d'anys han deixat un paisatge tan bonic que em costa trobar les paraules justes per a que el veient pugui fer-se una idea. Però esta setmana ha estat molt trista per a Benimassot i també per al nostre. Esta setmana s'han emportat a un dels nostres, en silenci, sense fer soroll, com els covards. Ens han portat un dels nostres i l'han condemnat a una mort segura i lenta. Ha estat a Benimassot centenars d'anys. Ha superat gelades, pestes, fongs, bacteris, anys de sequera. I ara han violat les arrels que des de centenars d'anys vivien al nostre poble i en un camió se l'han emportat per a fer de florero en l'Almàssera de Munt. L'ètica i la legalitat no sempre van unides de les mans. La llei permetís l'espoli que ha patit Benimassot i que davant la passivitat d'autoritats i veïns amenaça de repetir-se en el futur. Però jo no vull callar. Al final no recordem les obres dels nostres enemics, sinó el silenci dels nostres amics. La frase és de Martin Luther King. Desgraciadament s'ha fet viral en les darreres hores per el cruel assassinat d'un policia a l'afroamericà George Floyd. Ser llaurador no és fàcil i ser llaurador de secà és molt complicat. Que li pregunten a un actor que porta 3 setmanes desembrosant 200 metres quadrats. Arriba los pobres del mundo, arriba la Però des de fa anys, moltes terres abandonades han estat comprades per blanquejar diners al llarg de tota la península ibèrica. Es compra en bé, s'espolia tot el que es pot i es venen diners legals. A aquesta gent poc li importa el passat i el futur de la terra. Caldrà investigar d'on procedien els diners que fa un parell d'anys van comprar al voltant de 4 hectàrees ermes del poble on vivia des de feia segles una de les nostres. I més tenint en compte els antecedents delictius del pare que ha comprat les terres, José Antonio Sancho Sempere. Aquesta persona, exsecretari de l'Ajuntament de Canet d'en Berenguer, ha estat jutjat i condemnat per corrupció. L'actual propietari, el seu fill, és policia local en aquesta població. Conec molts policies locals, però cap que en el seu sou es gasta més de 30.000 euros en unes terres ermes ubicades a més d'un centenar de quilòmetres del seu domicili i ho pagui al comptat. Com he dit abans, caldrà investigar. Som de pobleres, però no imbècils.
Però també té el mateix delicte ètic el que l'ha comprada. Almàssera de Millena sempre ha estat una llum blanca al final del túnel en el que viuen els llauradors de muntanya. Un camí difícil i dur per poder vendre el nostre suc d'oliva, n'hi haurà igual de bons, però no de millors, a un preu digne pels llauradors. No puc ni vull imaginar-me l'olivera centenària del meu poble en l'entrada a l'Almàssera de Millena, com un reclam turístic, com una fulana abusada en trata de blanques. Això que ha fet el propietari del terreny està molt mal, no és ètic. I el que ha fet el comprador de l'Almàssera està a la mateixa altura moral. El millor lloc d'aquesta olivera era el bancal on estava, pel bé de tota la vall i de tota la humanitat. Era la millor manera d'honrar totes les mans que van permetre que arribara als nostres dies. I si no honrem els nostres avantpassats, ningú ens honrarà a nosaltres. El futur d'aquest planeta depèn de la relació que tinguem amb ell. Tots. I la gent de la Vall de Seta devem unir-nos per evitar aquestes barbàries. Ho vam fer quan els molinets i devem de fer-ho per lluitar contra la xilella, la despoblació o el segrestament i condena a mort d'un dels nostres. Com deia l'Ovidi, ja no ens alimenten molles. Estem a la càrnula dels albardins, entre el cielo i el suelo, molt i el cor. La eternitat es fa molt llarga, sobretot cap al final. Senyors, senyores, quan són l'hora que marca el vostre llotge a l'hora d'escoltar aquest programa, el segon programa del conflitament, comencem! Si tenia ganes de dir és que estem cremats. Hi ha coses que no són de les persones les gestionen. Un arbre que està 400 anys allí, n'hi ha que gestionar-lo, és teu, ensenya-mos-lo, guanya diners en ell, però no mos l'arranques perquè estigui una rodona. Estem cremats a tot el món. Per 300 euros. A Estats Units també estan cremats. Exactament. Avui tenim un programa especial, com sempre, quilòmetre zero. Tenim que anunciar que ja han rebutjat diverses ofertes de cadenes nacionals, Antena 3 i 4, per a que fem el programa per a ells. Estem bé així a la càrrega. Estem al dit del cel. Però us donem les gràcies per l'interès mostrat. I nosaltres continuem ampliant tot el que parlem. I avui tenim un programa molt especial amb gent de Pego i d'Amèrica. Montserrat, presenta-nos tu o conta'm-nos tu un poc tot. Bueno, sí, avui tornem als Estats Units perquè diguem que l'actualitat ens fa tornar allí. Ja poc està fent recopilacions de conforme es viu el coronavirus per ahir, però ara mateix als Estats Units està passant coses molt grosses i com tenim sort de tindre gent coneguda allí, com per exemple Fina, aquesta sí que és la cosina de Waldo, que és la cosina de Waldo. Hola, Fina! Hola! I Marc. Que com veu té la camioneta dels albardins. I el seu fill Nick també donaran 3 visions poc diferents del que està passant, no? Entonces, el primer que solem fer, Fina, és, si us podeu ensenyar aquesta finestra que teniu ahí, un poc on viviu, no? Com és la zona on viviu, com és... Ells viuen en un poble que es diu New Britain. No, Berlín. Berlín! Ah, veus com jo te m'havia dit, Montserrat, és Berlín. Alemanya, Alemanya no. Amb un barró! Nosaltres vivim a Forès. Si veu la finestra, és com a fora. Molt bé, molt bé. I bueno, doncs vaig a canviar a l'anglès un poc, també Fina pot traduir, però com jo soc políglota total, vaig un poc a traduir, no? The first question is, we would like to know exactly what is the evolution of the pandemic in the United States, or even better,
in the closer part of your United States where you are living. Okay, and also for Nick is we know that Nick is working in a hospital, and also we would like to ask Nick specifically what has been the situation with this coronavirus in a U.S. hospital. You have suffered a lot. The supplies, the medical supplies are being good or not. If you can tell us more or less a short overview of what you have suffered or not in a hospital, in a U.S. hospital, please. Yeah, sure. So now it's getting better. The hospitalizations are all going down. But, you know, last week, 2 weeks ago, we had a holiday. And since then, we've had about 20,000 new cases. And now with all the riots, we'll see how much again. But with all the supplies and medicines, we're all good for now. We ran short in the beginning, but all the supplies have been sufficient. Ho traduïs, Montserrat. Sí. Nick diu que ara les hospitals ja van baixant de pacients, però fa 2 setmanes vam tindre una festa i van augmentar 20.000 infectats en la nostra part. I diu que ara en totes les manifestacions i tot, els números estan tornant a pujar d'infectats. I que de l'hospital, a principis, no teníem prou roba per assistir als de Covid, però ara ja estan bé. Tenen prou respiradors, tenen prou mascarilles i tot. Ara estem prou bé. Nick, I want to add something. All this material, the new material, is from China or is from United States? China. Yo creo que al final a España, o España, es lo único que puedo decir. No, però dic en valencià fina i tu les traduïssis. A Espanya tenim una sanitat pública, mentre als Estats Units no n'hi ha una sanitat pública, no? Evidentment, imagina que això haurà afectat sobretot a la gent de menys poder adquisitiu. Nick, he's asking, in Spain they have socialized medicine. Here in the United States. Perdó. Here in the United States, we don't have socialized medicine. How did that affect the people with COVID that were lesser prepared? So obviously people with more money have better insurance and better medical coverage. So we're seeing a lot of the poorer communities, especially the Black and other minorities, are suffering a lot more and have higher death rates and case rates than people in more affluent and white communities. Nick diu que les persones que tenen seguro privat, com la majoria de nosaltres, les que tenen una miqueta més de seguro, més riquesa, tenen més probabilitats de l'atenció medical que una persona negra o, així es diu, en minority. Sí, una persona negra, i per això així veus que un munt de persones negres, de pobres, s'han mort del Covid. No han pogut tindre la mateixa assistència medical. A question for Mark. I mean, the restriction to the movement, to going outside, has been very strong in US, or you have been able to go outside without no much restriction, or you, because you are more or less working for a security forces, if you have had to control the streets or a lot of? So in the United States, it's dependent on the state. Some states are more restrictive than others. Here in Connecticut, there's a fair amount of freedom to move about. Most non-essential jobs have stopped.
So it has limited the amount of people that are out, but grocery stores are still open, hardware stores are open, and essential manufacturing businesses are still open. And the company that I'm working for is considered essential manufacturing. So we still are free to go to work, but other states can be a bit more restrictive than here in Connecticut, and it's dependent on the state. Traduïsc? Sí. Marc diu que dependís a l'estat que dius. Nosaltres vivim a Connecticut. Connecticut han pogut, en veritat, marejar-nos prou. N'hi ha moltes persones a casa que estan fent els treballs de casa, però persones com van a l'hospital, els treballadors de supermercats i, per exemple, tot això. Sí, que està obert. Està obert. Ell treballa a una fàbrica i la fàbrica d'ell també ha treballat tot el temps que hem estat en el Covid. En normalitat, com sempre. Sí. Okay. And let's talk about the riots or the demonstrations. And what I know that we have been told that some of you, even though join some of the demonstrations, could you tell us what is the mood of the demonstration? There is a lot of anger, or what do you feel you are felt in the demonstrations? Yeah. Go ahead, you go Nick. first, Dad. Okay. So there's quite a few demonstrations. They're actually occurring right now over this weekend. There's quite a few. Most are very peaceful. However, there are some that have broken out into riot, where there's been some looting, and the mob mentality takes over. But most protests have been fairly peaceful, and the governors are actually starting to take note of the protests and considering changing some of the laws that we have in place for our police. Marc diu que n'hi ha molt de manifestació, més que tot este fin de setmana, i que quasi totes són en pau. N'hi ha algunes que no, i diu que els governs dels estats volen canviar la llei per protegir més a les persones contra els policies. Claro, però tampoc està actuant la policia igual en tots els estats, perquè segons les notícies que sí, hi ha policies que en certs estats estan actuant amb molta violència. Sin embargo, en altres estats estan aliant-se a les persones que estan manifestant-se. Sí, això és veritat. I més fa que al sud de Nord-Amèrica, per North Carolina i Georgia, tots aquests pobles que són més racistes que on estaven els esclaus. Entonces, encara tenen tendències de ser més racistes que així per al nord. Sí, correcte. Això és el que m'ha donat a entendre a mi les notícies que he vist. Es comentava que, a nivell estadístic, a Espanya, l'any passat van morir cap persona a mans de la policia. A Alemanya, 10 persones. I a Estats Units, 1.000 persones, no a mans de la policia. I que una de les coses era per la necessitat que n'hi ha de portar armes en Amèrica, no? Que és prou fàcil portar armes en Amèrica. S'ha obert el debat de nou, que és un poc etern, sobre les armes que porta la població. Hi ha una sèrie de lobbies del rifle que són molt poderosos, o no està parlant-se d'aquest tema? Les lleis de rifle i pistola van per estats també.
Així, a aquest estat, no pots comprar una pistola, pots entrar a una tenda i comprar una pistola, així Connecticut. Tens d'anar i treure un permís a postes, tens de tindre tot, estar registrat en la policia i tot això. Altres són més pa que els cura altra volta, pots anar com a una tenda normal i corrent, com a Carrefour, i entrar i comprar un rifle. Lliurement, ja està. Doncs depèn d'estat. Depèn d'estat i de governadors. Fina, Ja. voldria que me preguntares a mi, que li traduïs la pregunta i que me l'explicara per què alguns policies que veiem així a la tele, o bueno, algunes persones en general, per què s'engenollen? Nick, the question is to you. He wants to know why the cops are now, when they watch the news, why are the police officers kneeling? Propaganda. Diu que és They're propaganda. doing it to look good. Per favor, és millora. It's Però fake. jo recordo... Because they'll do that, and then 10 minutes later, they'll start beating the shit out of the protesters. Diu que s'engenollen i 10 minuts després estan donant garrot a que estan fent manifestacions. Però per això és el que jo deia antes, que havia vist en la tele, una mateixa imatge com a que s'engenollaven per aliar-se, com aquell que diu, en la població que està manifestant-se. Entonces, ahí he estat jo un poc apatinat, segons diu, és propaganda. Exacte, són els 10 minuts, correcte. Sí, però... Nick ahir va anar de manifestació, també. Ahir va estar de manifestació. El puny significa alguna cosa. El puny significa força. El puny és la de... What does the fist signify? Black power. Recordo quan, bueno, en les Olimpiades, els primers atletes... Sí, feien el papau, el poder negro, claro. Crec que va ser en Berlín, en les Olimpiades, quan estava en el poder. But the sign of kneeling it has been promoted by the demonstrators, not by the police, no? It's a sign of, or it has been promoted Some by... of them. Some of them do, and some of them don't. What they really want is the cops to speak out against corruption in the police force and in the government. And they want, the good cops to start pointing out that the bad cops are starting to stop them. So, like, when you have your knee on someone's neck, have one cop get them off that person, or like start using violent force, have another cop stop them. 2 days ago, there was a video of a 75-year-old man who was pushed over by police, and he cracked his head on the pavement, and one of them went to help them, and then other police stopped them from helping them until people started shouting at them and making them. Diu que el que volen és que els que fan manifestació el que volen és que els policies bons aparen a els que estan fent mal, com Isi, que li va posar el peu al coll, el genoll al coll, a George Floyd, i que aparen la violència, els bons policies contra els violents. I diu, l'altre dia a Buffalo, no sé si ho haureu vist, un home de 75 anys estava en la manifestació i un dels policies el va espitjar i es va partir el cap per darrere, va caure i es va partir el cap per darrere. I un altre policia bo va anar a ajudar-lo i aquell el va parar, el que va espitjar al güelet. I el que va passar és que la gent va començar a xillar i entonces el policia bo el va ajudar. Molt bé. Però volen que les manifestacions són perquè els policies bons ajuden quan els violents estan fent mal. Claro, es tracta d'això, molt bé. Bueno, avui hem tingut un programa especial, que bueno, tenim la sort de tenir les persones del món i
I bueno, ha estat un primer, ens ha contat que és enfermero i s'ha contat la situació i també el que ha passat en el país. Jo tinc una última qüestió per Nick. The last question, Nick, before closing, is do you have tested the Trump's remedies for the coronavirus? Home, esa es la cuestión. Some of your colleagues have tested. They're being tested, but they don't work. Bueno, pues, Mark, many thanks. if you can speak to Trump, you can tell the Casalla the real remedy. La casalla. Casalla, sí. Com mata tot. Poquitos. Moltes gràcies i... Gràcies a vosaltres. Adéu. Después ya por agua. Ja us enviem l'enllaç de YouTube, ¿vale? Sí, vale. Adéu. Bye, Nick. See you, baby boy. Bye. Sí, nice weekend. Moltes gràcies. Bueno, fantàstic. Fantàstic. Estic el document periodístic de primera... Molta alegria. I estem veient-lo perquè han contat una cosa que em semblava molt interessant. I'll put it on radio pego and listen to it. Perquè els mitjans de comunicació... Adiós. Moltes voltes... See you, bye. Moltes voltes no veig gent per la realitat. Te dono compte que també fas qüestions que interessen, mos venís. No, m'ha sorprès. Però, ahí està. I clar, doncs hem vist un poc el coronavirus per tot el món, persones com nosaltres. Sí, i fent també un poc d'apoyo. No persones que siguin d'un partit polític o d'un altre o d'una tendència o de l'altre que tenen una sèrie d'interessos. Gent com nosaltres, no? Hasta de les Oliveres i l'hem passat a parlar com a Exacte, està assegut... Jo no sé si m'ha tocat per una cançó, perquè si hi ha alguna cançó de Black Cada setmana del croissant, veureu que està tot el poble ja del croissant, totes les rodalies... Hem de deixar-lo així un poc a sola. Que se titula Igual al Hit, quiero vivir. Molt bé. Titula Voz. Sí, Ya hi ha un punt de casa, eres de Soleto. Bueno, és que no som més impossible. no me'n recordava ja una cosa. Jo ho sé, ja te'n recordar, és que tinc que estar. Che, Ramon. Que soc molt crític en les cançons que passes, no, però ha sigut la millor que has posat. Sí. I a més, és el nostre homenatge tant a George Floyd, de quilòmetre zero, com a l'Olivera de Benimassot, el missatge com el Ferrari de Quiero vivir, no? Que és un crit que... No ho va ser. Anem al directe al Ferrari, sense música, perquè queda poquet, sí, però... No es Polsonet de 2028, també. Muy bien. El Ferrari, veureu... Molt bé, un moment, amb tots vostès, la sagrantana de Sanet, la blava de sol del pentagrama, el tio el líder. Ara fora bobades, ens queda molt poquet temps, Sonís. Tenim que saber Avui el programa en connectat per la secció tots, Pau, Edo, jo no trobaré una cosa, estem prosperant. Vull que sapigueu que ara ha ganat 5.273 cucs de seda, gusanos de seda. Cucs de seda? Sí. Després deixar la setmana passada, dissabte, que el dia molt bé, i ha anat este matí, tinc 14 dels animals vestits en una camisa lluenta, però exagerat. De seda. Això està en projecte, ja vos diré alguna cosa, anem a passar a les paraules. Vos deixen la mel a la boca. Realment, hem de passar a Jo vaig... Perquè no sé què volia escoltar la setmana que ve, però vaig a preguntar. És veritat que els cucs de seda estan fent mascaretes? Com? A bones hores. És sap, ja. Vos diré que som homologats. Sí.
Sono molt... Però bueno, ja m'has despistat. Volia portar una mostra la setmana que ve. I jo també volia perquè No se n'entén. pareix ser que hi havia una festa ahí en el terrari on eren més de 15 animals. Quan han tirat darrere la fase. Només volien juntar-se 15 i l'elefanta, Cristina, anant aquí i diu, que no paguen. I se van ajuntar allí 150, però mudats amb la camisa de seda. Ja m'ho contaré, us tinc que portar retratos i tot. Bueno, pues ràpidament, aquestes 3 setmanes allà. Anem a les paraules? Sí, anem a les paraules. No remaire. Montserrat que ha sigut que en tinc 2, però quan direm una... Ara, Montserrat, dir-nos. En tinc diverses, però vaig a dir-ne una que... Vaig a dir-ne una que vos sona filosa. Sí, home. Sí, home, està plena de fils. Però sabeu el que és? Sí. El que deia el barri de gent. El palo ese que agarres i es comences a enrotllar el fil, el bolo ese que es fa, això és una filosa. No t'ho va dir a tu? Sí. Molt bona. Pau, No, Pau és l'últim que sí pensava. Pau, l'últim de pensar. Camp. Però jo en tenia 2 també com Montserrat. Era xafar. No. Volia dir una altra, però us diré la que he pensat després. Mantecau. Vaig a menjar mantecaus aquí con ella. Jo, mira, per ningú l'inspiració, jo et diria una que també sona bé. Crocant. És que Creo que Tu quan estàs fent desembrosant, no va fer un programa complet. anava perfecte. Anava perfecte. ja tenia... Jo començo a dir que ho digui ell. En tinc una altra, podia dir una altra, que s'ha ocorrit ara. Bastiment. Sí, si no estem porinats, suja. Jo vaig a dir una que m'agrada molt, la sortida d'esta... Dormir. Brollar. Estic brollant. Un Brollar. brollar. Crec que és una... Un brollar és que el dimecres de matí vol... No és brollar. Estàs poca tot el dia. Bueno, pues jo, jo penso que podria anar després del programa que acabem de fer, que per mi ha sigut fantàstic, no sé els oients que diran, però avui jo estic tremolant. Tremolant. Sempre que fem un programa de... Em broxi, em faig un crocant i un mantecau, no va dir? I m'enfilo. Està molt bé. Molt bé. Està molt bé. Esperem prompte que de fase mos veiem i molta salut. A tots. Una forta abraçada. Adéu.